que tinguem alçada de mires per mirar enrere, per saber a qui ens devem, qui ens va precedir, per estar a la seva alçada, però també qui està agafant el relleu. Tinguem alçada de mires per veure amb alegria i amb esperança i profunda gratitud a tota aquesta gent jove que sense demanar permís està omplint les places i els carrers de casa nostra i d'arreu del món per ficar-nos un mirall al davant i per dir que ja no s'hi valen més excuses i que calen polítiques valentes per combatre el canvi climàtic. A tota aquesta gent jove, aquesta gent jove que està liderant el moviment ecologista i el moviment feminista, ells i elles són la nostra esperança i a ells i a elles no només els hem d'escoltar, els hem de donar tot el protagonisme. També hem d'aconseguir que la política serveixi perquè la gent que està disposada a ser valenta i a fer el que fa falta fer pugui agafar el relleu sense esperar-se a que passin 20 anys. O sigui que realment és moment del protagonisme de la gent jove i hem de saber veure que aquesta mobilització que hi ha ara mateix agafant cada país i cada ciutat de tot el planeta és la nostra esperança. Nosaltres no ens rendirem, no estem aquí per rendir-nos, no ens hem rendit mai al llarg de la nostra història i no ho farem ara. Aconseguirem feminitzar la política, aconseguirem que la lògica de la cooperació s'imposi a la de la competició, aconseguirem que l'amor guanyi a l'odi i ho aconseguirem amb la gent de Barcelona. Moltíssimes gràcies.